Senyor periodista, vaig dir que dimitiria si es demostrava que sóc responsable. Com no dimiteixo, sóc un irresponsable, i si sóc un irresponsable, doncs no dimiteixo. Toma ja! La meva intel·ligència política és tan gran que de vegades em faig por. Tasses amb el logo de Convergència? Quina merda de marxandatge! Però què és això? Perdona, el Junqueras m'estava explicant el dia que Carles el Calp li va regalar una Epilady a Guifré el Pilós. Parla durant el Calp. Es pot saber per què tot en aquest despatx té una etiqueta de Convergència? Marxandatge, per vendre als militants. Tasses, bolígrafs, butaques i... escombretes de vàter de Convergència. I hi ha militants molt frequis. Et veig les intencions, Artur. Tu em vols deixar i estàs marcant-ho tot perquè quan vinguin els de la mudança sàpiguen què és de Convergència i què és d'Unió. Duran, per què hauria de marcar el que és de Convergència si tot és de Convergència? Em refereixo al contingut, esclar. L'immoble està emmargat pel jutge del cas Millet. I un rave. L'escombreta no és de Convergència, és d'Unió. Mira. Què passa? Me la vaig endur del Pales. Tu estàs enfadat pel que vaig escriure al blog, que votaria que no. Però ja saps, Artur, que de vegades a internet un diu les coses sense pensar. Només de vegades? Artur, ja saps com sóc, és el meu caràcter, Fa molt de temps que estem junts. Sisplau, digues que no em deixaràs, Digue-m'ho, Artur, digue-m'ho, sisplau. Ei, Duran, tranquil, home, no passa res, escolta'm. Estàs estressat per tot això del Pallarols. Agafa't uns dies de vacances, O dimiteix directament. Tu també. Vull dir que tens massa pressió, veus fantasmes on no hi són. Va, fes-me cas, confia en mi, home. Artur, ja he fet tatuar el logo de Convergència a tots els nostres diputats per quan ens patem els Unió. A que no saps on m'he posat el meu? Mira. Toma! Serà possible! Doncs recordeu que sense els meus 12 diputats el referèndum serà un fiasco més gran que el referèndum de la Diagonal. El Junqueras m'estava explicant el dia que Carles el Calp li va regalar una Epilady a Duran el p***. Durant el p***. Molt bé. Perdona. No, estàs perdonat, Artur, tranquil, torna a entrar. Un moment, és que... Què passa? Vale, perdó. Parla durant el Calp. Mira, s'ha anat el llum.